Sí, doncs moltes gràcies en primer lloc al Felip per la invitació i a la Societat Catalana de Biologia i de fet també, diguem-ne, moltes gràcies a tots vosaltres per a les 7 del vespre tenir encara ganes d'escoltar una xerrada que espero que us faci mínimament interessant i recompensi aquest esforç. Jo he preparat la presentació més o menys per uns 45 minuts. Si teniu alguna pregunta, podeu fer-la directament. En principi, jo crec que teniu els micros tancats, però si és molt urgent, la podeu fer. Si no, després, a l'acabar, les podem fer totes juntes, podeu fer-les pel xat, etc. He preparat una presentació que de tant en tant pararé per engegar-vos a posar algun vídeo, alguna història una mica més gràfica, perquè sóc conscient que jo ho he preparat per 45 minuts i igual es fa una mica llarg tota la presentació. També us he fet una presentació global, no entraré en molts detalls amb algunes de les diapositives que us ensenyaré, però el que sí vull és, diguem-ne, que veieu una mica el concepte general, no? I discutir-lo una mica com una persona que, tot i tenint una formació en enginyeria química, s'ha anat dedicant al llarg de la seva vida de recerca i també com a docent a la biotecnologia i, per tant, a incorporar els elements biològics i integrar-los amb elements d'enginyeria. I jo crec que la planta pilot que us explicaré és un molt bon exemple d'això. De la part biològica, vosaltres en sabeu molt més que jo, però també crec que està bé que ho veieu des d'aquest angle d'una persona que des de la enginyeria està integrant la biologia per desenvolupar una determinada aplicació. I bé, doncs això que jo us presentaré, i també una mica, també us demano disculpes al principi perquè a vegades aquestes presentacions, tot i que un s'imagina les persones que l'estan escoltant, no les veuen, no? I ens hem tingut d'acostumar a aquesta vida, diguem-ne, virtual i d'explicar les coses sense tenir aquest contacte no verbal a les persones que ens escolten. I això també m'ho fa a mi una mica més difícil, però bueno, diguem-ne, esperem que més o menys ens surti bé i que estigueu, diguem-ne, contents de la inversió de temps que heu fet a venir-me a escoltar aquesta tarda. Doncs bé, com deia el Felip, diguem, jo avui us presentaré, dins de les diverses coses que faig de recerca, aquest projecte que és un projecte que es diu Melissa, ja us explicaré què vol dir Melissa, i que bàsicament el que intenta és desenvolupar un sistema de suport de vida bioregeneratiu, bàsicament per missions de llarga duració en exploració humana de l'espai. És una instal·lació que és comú entre la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Agència Europea de l'Espai, i que també s'emmarca dins de les activitats de CERES, que CERES és la unitat de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya dins del campus de l'Autònoma. Fixeu-vos que l'IEC té una E més que vosaltres, que l'Institut d'Estudis Catalans, en aquest cas vol dir Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Doncs bé, tot plegat d'on comença, no? Tot plegat d'on comença, comença per la visió aquesta d'exploració humana de l'espai, no? Al final, els humans som exploradors. Ja sé que ara, amb tots els problemes que tenim a la Terra i la necessitat de treure'ns de sobre el coronavirus i tot el que comporta, ara us pot semblar una mica exòtic que jo defensi de que, bueno, doncs els humans, a banda d'aquestes coses, també ens plantegem l'exploració de l'espai, i aquesta exploració de l'espai passa per anar ja abandonant el que en termes d'espai es considera molt proper, que és l'Estació Internacional de l'Espai, i anar pensant en l'objectiu més
diguem-ne, codiciat, que és establir vida sobre Mart amb humans sobre la superfície, segurament passant per la Lluna com a espai pilot en el que aprendrem com fer-ho. Això implica un esforç tecnològic enorme que, diguem, està relativament planificat. Aquí teniu els logos de totes les agències de l'espai que hi ha al món. Reconeixereu l'Agència Europea, reconeixereu el de la NASA, però també n'hi ha totes les demés, la Índia, la Xina, etc etc. I això està en una sèrie de planificació de missions que van des d'aquestes que es diuen de baixa òrbita, és a dir, molt a la vora de la Terra, cap a la Lluna i després cap a Mart. Això implica desenvolupar una sèrie de tecnologia, des de llançadors fins a naus tripulades, fins a hàbitats, fins a rovers per estar sobre les superfícies. I bé, al final de tot, sempre hi ha aquests triangulets que, si fixeu aquí dalt, és les missions humanes. Les missions humanes sempre arriben al final. Abans hem fet una sèrie de missions robòtiques, ExoMars, per exemple, us pot sonar, igual no m'ha sentit molt positiu perquè la missió de 2016, que es va retrasar 2018, es va acabar estrellant, però ara estan preparant la següent. Però totes aquestes missions robòtiques, moltes d'elles ja estan en marxa. Després arribaran missions de cargo per portar necessitats que tindrà la tripulació i al final sempre arriben els humans. Doncs bé, tenint això al cap, que us pot semblar una mica exòtic o una mica, diguem-ne, ciència-ficció, però en realitat són plans d'exploració humana de l'espai. L'única cosa que falla habitualment són aquestes dades d'aquí, perquè l'espai sempre es va saltant de dècada en dècada perquè tot és més complex del que a vegades ens puguem arribar a pensar. Però bé, tinguem en compte això, que la realitat és que hi ha plans d'exploració que poden anar més o menys a poc, però que van passant. Per exemple, aquesta etapa d'aquí, a l'Orion, que és, per dir-ho així, la nova nau Apollo, i els nous llançadors per l'Orion ja estan preparats, i a mica ja s'està desenvolupant aquesta cosa d'aquí, que és un concepte que es diu Gateway, que serà com una estació internacional, però col·locada entre la Lluna i Mart. Doncs bé, només dius que aquestes coses, encara que no ens surtin molt en el dia a dia, sí que estan passant. Doncs bé, ara ja ens hem a col·locar amb la idea de que algun dia nosaltres voldrem tenir humans a l'espai. Aquests humans, què ha de passar? O què hem de poder fer possible perquè aquests humans puguin fer aquestes missions d'exploració? Hi ha moltes coses que hem de preparar, però aquestes segurament són les tres més importants amb les que s'està fent, diguem-ne, es necessiten tecnologies relativament disruptives. Per un cantó, és protegir-los de la radiació. Penseu que anar a l'espai profund implica unes dosis de radiació més elevades de les que tenen en aquests moments a l'Estació Internacional. Per tant, el tema aquest de la protecció de la radiació és fonamental que s'hi avanci. La propulsió. Si logrem sistemes de propulsió més ràpids, reduirem el temps de les missions. I després el que s'anomena el suport de vida, és fer que l'aire sigui respirable, que es pugui reutilitzar l'aigua, que es pugui produir menjar. I a més, si això ho volem fer de forma el més autònoma possible, sense dependre de que ens arribin recursos des de la Terra, haurem de poder tractar els residus, no tractar-los ja com a residus, sinó tractar-los com a productes de partida i obtenir a partir d'ells noves, diguem-ne, material que ens puguem, menjar. Fixeu-vos aquí, vosaltres que sou biòlegs, ara us posareu a riure,
Però això és una visió molt reduïda de la que tindria un enginyer de lo que seria el balanç de matèria, que diem nosaltres, del metabolisme d'un humà, i fixeu-vos que al final redueix una mica, doncs això, un humà necessita a cada dia 4 quilos d'aigua, aquest quasi bé quilo d'oxigen, mig quilo de menjar, i a més, si depèn de lo que es dutxi o no es dutxi, doncs pot gastar més o menys aigua. I què acaba generant? Doncs alguns elements contaminants a nivell de traça, que a l'atmosfera de la Terra no ens preocupen perquè es dissipen amb un búfer molt gran, però que a l'espai, que tot l'espai està molt reduït, doncs s'acumulen i hem d'eliminar CO2, el mateix, l'aigua que hem suat, 2 quilos al dia, aquesta aigua no ens importa a nosaltres. Aquí doncs, va la humitat relativa i ja està. Però hem de pensar que quan estem a l'espai, aquesta aigua hem de poder-la recuperar perquè si no és massa que estem perdent. La mateixa aigua que perdem amb l'orina, etc. Tot això són recursos que aquí a la Terra moltes vegades tractaríem com a residus i a l'espai han de poder ser tractats com a recursos. Recursos que hem de poder retornar a oxigen per respirar, aigua que sigui bevible, material que sigui comestible. I aquest és el repte dels sistemes de suport de vida. Com es fa això actualment a la instal·lació que tenim més a la vora de nosaltres, l'Estació Internacional de l'Espai? Doncs bàsicament, per explicar-ho molt ras i curt, tant l'eliminació de CO2, la generació d'oxigen i la repotabilització de l'aigua estan resoltes. Hi ha tecnologies instal·lades des de membranes, electròlisis, etc. Sistemes de captura per el que s'anomenen filtres moleculars, que ho tenen resolt això a l'Estació Internacional de l'Espai. L'única cosa que passa és que és un sistema obert. Per exemple, quan es fa l'electròlisi, tots sabeu vosaltres, això es fa a partir d'aigua, es genera oxigen per respirar, però l'hidrogen, com que hi ha problemes diguem-ne de seguretat en acumular-lo, bàsicament s'envia al buit de l'espai. El CO2, que es recupera de l'aire perquè no s'acumuli a dintre de l'estació, quan es desabsorbeix, és un procés d'absorció, desabsorció reversible per temperatura, quan es fa la desabsorció, el CO2 que es desabsorbeix, s'envia a l'atmosfera perquè no s'acumuli a l'Estació Internacional. I què passa amb el menjar? Doncs que contínuament es puja menjar i també aigua fresca pels astronautes que estan a l'estació. Penseu que a nosaltres normalment a la tele ens diuen el dia que surt una tripulació i que arriba a l'estació, que arriba al cap d'un dia i mig o l'endemà. Però cada mes hi ha una nau de cargo que porta menjar, carrega els residus que no es poden acumular a l'estació perquè l'espai és molt petit i aleshores aquesta nau és una nau d'un sol ús, no és tripulada, retorna a la Terra i a l'entrar a l'atmosfera, amb la fricció amb l'atmosfera, es crema. És una trista vida per aquestes naus, però cada mes n'hi ha d'americanes, de japoneses, d'europees, que viatgen una vegada al mes i porten coses a l'estació. Clar, si nosaltres volem anar a un sistema, diguem-ne, de llarga duració, fixeu-vos aquí, tornant amb aquell balanç de matèria que feia abans, que resumeix amb 5 quilos de material metabòlic per persona, 6 membres d'una tripulació amb una missió a Mart que serien uns 1.000 dies de duració, són 30 tonelades. Això nosaltres no ho podem carregar amb un sol coet ni amb uns quants, per entendre'ns. Penseu que el Falcon Heavy, que és el coet més gran que hi ha en aquests moments, no puja ni 10 tonelades. I, és clar, el menjar només és una part del que necessita la missió. Per tant, l'única manera que puguem fer missions d'aquestes de llarga duració és que tinguem sistemes que siguin regeneratius. I que regeneratius vol dir precisament això, que utilitzin els residus com a recursos i que tanquin aquest cicle de CO2, hidrogen i aportació de menjar, generació de residus,
que ara el tenim obert a l'Estació Internacional de l'Espai. Doncs aquesta és una mica la idea conceptual que tenim pel davant. Aleshores, aquest repte, l'Agència Europea de l'Espai l'ha intentat o l'intenta solucionar a través d'aquest programa que es diu MELISSA. MELISSA, ja ho voleu, vol dir Microecological Life Support System Alternative. És un projecte que es va crear l'any 1989. El Felip ha dit que fa 10 anys que hi treballem, però fa uns quants més. Fa 10 anys que tenim el laboratori nou que jo us aniré ensenyant, però de fet fa quasi bé ja 30 anys que es va començar a treballar en aquest projecte. Ja veieu que plega un grapat de gent. La coordinació la fa l'Agència Europea de l'Espai. Som 15 socis que formem part d'aquest consorci i després tota una sèrie d'empreses associades, etc. Al final, com tots aquests projectes grossos a nivell internacional, és una feina d'equip, vull dir, crec que alguns de nosaltres, mira, jo estic per aquí, però hi ha més gent, diguem-ne, doncs aquí hi ha gent de tots els països europeus, etc, etc. Veureu que al final de la presentació faré menció a una de les persones que va tenir la idea inicial de que si nosaltres algun dia volíem resoldre aquest repte de tancar aquests cicles que ara estan oberts, ell sempre deia que havíem d'embarcar la biologia a l'espai. Per això jo crec que aquest és un tema que per la vostra societat m'ha fet gràcia de poder explicar, perquè això ho va dir precisament un enginyer aeroespacial que es deia Claude Chipot, que era de la història de l'escola més clàssica dels enginyers, si voleu. Quin és el concepte que intenta desenvolupar MELISSA? MELISSA, sempre diem nosaltres per explicar-lo, i ara em permetreu que davant d'una comunitat de biòlegs em permetreu una mica la simplificació que faré, no em tireu masses tomàquets encara, una mica de paciència. Sempre diem que MELISSA s'inspira en intentar veure dins d'un sistema ecològic terrestre quines són les principals funcions que fan que aquest sistema ecològic estigui, per dir-ho així, en un cicle continu de degradació de recursos, generació, diguem, de més oxigen, material comestible, un cicle que, evidentment, no és completament tancat perquè acaba, diguem-ne, funcionant en base de l'energia que li arriba del sol, no? Aleshores, la gent que van iniciar MELISSA, que de fet no eren enginyers la majoria, eren biòlegs, microbiòlegs ecològics, etc. Aquests van identificar d'una forma simplificada aquestes funcions, no? Una funció, si voleu, aquí de degradació en condicions anaeròbia, perquè estem al fons del llac, dels residus que han generat tant els animals que puguem tenir en el llac com els residus dels vegetals, etc., i que es van degradant. Aquesta primera degradació acaba portant components intermedis com àcids grassos volàtils, acètic, butíric, isovalèric, etc. Hi ha elements que ho degraden encara una mica més fins a CO2. Tenim bacteris nitrificants que converteixen l'amoni que ve d'aquesta degradació en nitrat, passant pel nitrit. Hi ha elements fotosintètics, aleshores, que són tant les plantes com microalgues que capten aquest nitrat, capten el CO2 que hi ha a l'aigua dissolta, generen oxigen i, finalment, tenim elements que aprofiten l'oxigen, aprofiten el material generat en forma de microalga, plàncton, el que sigui, comestible per menjar, i després doncs, el CO2 que també es genera, que es transfereix a l'atmosfera, pues es recupera a través de les plantes. Ja us he dit que això és una visió una mica simplificada, però aleshores el que pretén fer MELISSA és, en comptes d'intentar emportar-se un llac a l'espai,
cosa que altres projectes han intentat fer o demostrar, que és aquest tipus, no sé si coneixeu un projecte que es diu Biosphere, que es va fer als Estats Units. L'aproximació que ha tingut l'Agència Europea de l'Espai és una aproximació que aquí ja comença a entrar i la visió enginyeril, que és més, si voleu, també complexa al mateix temps, que és intentar que ara cadascuna d'aquestes funcions biològiques que hem identificat aquí, portar-la a elements individuals, compartiments, que diem nosaltres, que fan cadascuna d'aquestes funcions. Un compartiment que fa la degradació anaeròbia, un altre que la continua, que degrada els àcids grassos volàtils, un fa la nitrificació, un compartiment amb microalgues, un compartiment amb plantes i, finalment, un compartiment de la tripulació. Nosaltres, en el nostre argot que anireu utilitzant, això en diem compartiments, i de connectar-los entre si, per exemple, aquí us explicaré un exemple cap al final, que és la nostra tripulació, que ja us avanço que no és humana, sinó que és un grup de rates, es connecta amb un dels nostres elements fotosintètics, en aquest cas un reactor de microalgues, i intercanvien l'oxigen i CO2. Les algues envien oxigen cap a les rates, les rates envien CO2 cap a les algues, les microalgues, aquestes amb un reactor fotosintètic, fan la conversió i mantenen el nivell d'oxigen que volem mantenir per la tripulació. Doncs aquesta és una mica la idea que té Melissa. Jo soc professor de bioreactors a la carrera de biotecnologia a l'Autònoma i no m'he resistit de posar-vos aquí dues de les diapositives que dono al tema d'introducció de la assignatura, perquè el que us explicaré, de fet, és com un llibre obert de bioreactors. Un bioreactor, bàsicament, és un sistema en el qual, bàsicament, estan confluint l'enginyeria i la biologia. La biologia, sigui amb una cèl·lula, amb un enzim, amb un virus, està portant aquesta capacitat exquisita de poder fer una transformació molt específica i determinada, que ara anirem veient com les anem desenvolupant, mentre que el reactor ha de poder determinar, ha de poder aportar també aquesta capacitat, també suposadament exquisita, de l'enginyeria en el sentit de poder-li donar en aquesta entitat biològica les condicions òptimes per poder treballar amb la funció que li estem demanant. I fixeu-vos que per fer això, bàsicament, tenim dos grans elements, o tres, si voleu. Per un cantó, explotar la diversitat metabòlica de les cèl·lules i els microorganismes. Vosaltres això ho coneixeu perfectament i veureu com jo aniré presentant-vos per cadascun dels reactors diferents cèl·lules. Encara tindríem una eina més potent, que és la manipulació genètica d'aquestes cèl·lules, però ja us avanço que l'Agència Europea de l'Espai no vol sentir ni parlar de manipulació genètica de cèl·lules i nosaltres només fem servir, per dir-ho així, cèl·lules, diguem-ne, sense modificar. Però després, ara aquestes cèl·lules les hem de posar a treballar amb els sistemes de reacció, els que toquin, aquí tenim uns exemples que no entraré en detalls perquè m'allargaria massa, i aquests reactors veureu que nosaltres com anem definint una tecnologia concreta per cadascuna de les cèl·lules que tenim en cada compartiment. I a més, no solament hem de tenir aquests reactors, sinó que hem de dissenyar els sistemes de control que ens permetin assegurar que aquests reactors estan treballant de forma continuada, sistemàtica, sempre fent el que fa falta. Perquè els astronautes els volem mantenir en vida sempre. No pot ser que un dia el reactor vagi bé i l'endemà no vagi bé i, per tant, no hi ha oxigen per respirar. Ja sabeu que en espai sempre hi ha tecnologies de redundància, però, en teoria, nosaltres el que li demanem al nostre sistema és que sigui, diguem, estable. Doncs bé, com que tot això que us he explicat fins ara és molt complicat, el Consorci va decidir a desenvolupar una planta pilot, que això és el que tenim a l'Autònoma. M'he allargat una mica en la introducció, o amb el, si voleu, amb el,
amb el punt de partida, perquè si s'entén el punt de partida, el que ve ara ja és quasi bé, diguem-ne, ja ho tenim molt, molt, molt de baixada. Què ha de fer la planta pilot? La planta pilot simplement, entre cometes, simplement, el que li estem demanant és que aquell dibuix que us he ensenyat amb els compartiments i totes les fletxetes, puguem demostrar que és possible. Que aquest concepte Melissa que us he dit abans, aquest loop tancat, aquest sistema ecològic tancat, és viable. I això, a més, l'agència ens demana que ho demostrem amb una sèrie de condicions. En primer lloc, amb condicions terrestres. Què vol dir això? Que no cal que analitzem si això ho podem adaptar a microgravetat, si la radiació més alta que hi ha a l'espai afectarà les nostres cèl·lules. Això ho fan altres projectes paral·lels dins de Melissa. Però nosaltres això ho fem en condicions terrestres. Ho fem amb animals en comptes d'humans. Això ja us ho he explicat. Ho fem amb estàndards industrials. Per què? Perquè algun dia tota la nostra feina, si s'ha d'arribar a portar a una ja instal·lació que pugui estar sobre la superfície de la Lluna primer o després a sobre de Mart, això no ho farem grups acadèmics, això ho faran grups d'empreses dedicades a fabricació per espai. I aquestes empreses tenen uns estàndards que nosaltres hem de poder-los transferir coses que estiguin pensades en aquests estàndards. A més, i això és molt important, ho hem de fer operant la planta amb experiments o fer-la funcionar durant molt temps. Per tant, nosaltres, els experiments que fem són de llarga duració. I per últim, utilitzem molt primers principis per fer el control d'aquests compartiments que sempre facin la seva feina i que la facin correctament. I això ho fem a través de models matemàtics que descriuen cadascun dels models. Doncs aquesta és la planta pilot, que després al final de tot us ensenyaré un vídeo i l'estarem visitant una mica. I com ha dit el Felip, nosaltres estem encantats de rebre visites i si algun de vosaltres sou professors de secundària i teniu un grup d'alumnes i creieu que els pot estimular el seu interès per la ciència i la tecnologia de visitar la planta, evidentment, post-Covid, encantats, us deixaré en el xat i el Felip també la té, la meva adreça electrònica, ens escriviu o a través de la plana web de la planta i encantats d'organitzar una visita. Aquest és un passadís que té finestres de vidre. I si veiem aquí, aquí tenim el mòdul de les plantes, aquí tenim el mòdul dels animals, aquest és l'espai on treballen els tècnics de control de la planta, els tècnics de l'equip de la planta. Aquí tenim un espai on hi tenim la nitrificació i les microalgues. Aquests són dos reactors que treballen en cultius axènics, és a dir, amb soques pures, per tant, hem de vigilar moltíssim que es puguin contaminar, perquè igual són reactors que treballen durant 2 o 3 anys sense parar. Llavors, per no contaminar-los, aquest espai d'aquí treballa en condicions de sala blanca. Aquí hi ha una exclusa on les persones es canvien amb monos de protecció, més que protegir-se amb ell per protegir que els reactors no es puguin contaminar. Aquí hi ha tota la part de degradació de residus, separada, evidentment, amb una exclusa diferenciada. I aquí hi ha un laboratori analític de suport. Doncs vinga, anem a veure cadascun dels compartiments. Primer, una mica una visió general, que aquesta és la foto que jo també tinc a darrere de fons de pantalla. Això és una visió de la sala blanca. Fixeu-vos que és un espai que està supernet, amb aire que entra epafiltrat estèril, amb retorn per les cantonades, perquè els reactors no se'ns puguin contaminar. Això només és per dir-vos que treballem amb aquests sistemes de qualitat. Aquí veieu alguns dels operaris vestits operant els reactors i que tenim la planta està certificada ISO 9001 perquè, esclar, tots els protocols que es fan siguin sistemàtics, es facin sempre igual, no hi hagin errades que ens puguin posar en compromís el nostre experiment. Anem a les tecnologies. Una mica de pressa perquè soc conscient de que tenim un temps limitat.
A cada tecnologia, el que us he fet és posar aquí el número del compartiment, aquí us poso la funció i aquí us poso el loop sencer per recordar-vos una mica què és el que estem intentant demostrar. Aquest, per tant, és el compartiment que degrada els residus. Bàsicament els transforma, com us he dit abans, en una sèrie d'àcids grassos volàtils. Aquest compartiment es complementa amb un altre que, de fet, encara l'estem acabant de definir la tecnologia i, per tant, no us la explicaré per no, que no hi hagi confusions. I, és clar, com us podeu imaginar, aquest comportament no és fàcil, perquè aquest és el reactor, té 100 litres, això tot és tota la parafernàlia que necessita aquest reactor, un tanc d'aliment on hi ha la solució preparada que es va alimentant, unes membranes ceràmiques que són aquest tubo d'aquí, que és això que està posat en aquest esquema. Això és fonamental perquè penseu que aquest reactor, en aquí, els residus que nosaltres provem és una barreja de lo que seria uns residus humans amb una tripulació a l'espai. Hi ha de tot, com us podeu imaginar. Hi ha residus de plantes de les parts no comestibles, que nosaltres tenim tres plantes model, el blat, la bleda rava, la remolatxa, i l'enciam. I posem també paper de cel·lulòsic de lavabo, per entendre'ns, com a representant de l'activitat, diguem-ne, humana. I posem material fecal humà, que tenim uns donants i tot plegat, tot això, evidentment, ho tenim en un procés aprovat pel comitè d'ètica i tal. Ara no estem operant amb el reactor, però quan ho fem, fem tota aquesta preparació d'aquest component inicial, d'aquests residus, i això és el que tractem amb aquesta barreja. És una barreja de bactèries anaeròbies, això és una fermentació anaeròbia, termofílica, es fa en unes condicions que eviten, tant per pH com per temperatura, s'evita la formació de metà, és a dir, la degradació es para en l'etapa d'acidogènesis, i després tenim una tecnologia addicional, que és aquesta del compartiment 2, que no us explico perquè l'estem canviant, que bàsicament després ja degrada els àcids grassos volàtils que han generat aquí amb CO2. Al final, nosaltres, de la degradació, bàsicament el que volem obtenir és, en el gas, tenir-ho ric de CO2 per enviar-ho als compartiments fotosintètics, i en el líquid tenir-hi tots els minerals i fonamentalment amoni, que són els que després tractarem en la nitrificació. I aquí tenim un element tecnològic molt important, que són aquestes ceràmiques, perquè, esclar, tot aquest reactor, tot el sistema està agitat, és un tanc d'agitació amb agitació mecànica, però, clar, tot el líquid funciona a través d'una bomba i aquest sistema de membranes, i d'aquí, a través de les membranes, traiem ja el líquid net, per entendre'ns, i degradat. I aleshores els sòlids, perquè tota la pasta que us he dit, com podeu imaginar-vos, té una part de components que són sòlids, retornen cap al reactor per continuar la degradació. És un reactor que se'n diu tècnicament de perfusió, perquè té una retenció aquí addicional, i treballen, tots els reactors treballen en continu, no estan posat aquí les fletxetes, però reben alimentació en continu i treuen producte en continu. Aquí, un dels aspectes més importants de coneixement biològic que estem intentant desenvolupar dins del consorci és quines són les bactèries que acabem seleccionant a base de fer funcionar aquest reactor durant períodes llargs d'operació. Ja sabeu que ja us he dit que és un sistema, diguem-ne, barrejat, un cultiu mixte. Aleshores, és molt important. Això són les dades del reactor treballant, fixeu-vos aquí, durant pràcticament 2 anys en condicions molt estacionàries, vale? Però, és clar, és important saber quins bacteris, i això són resultats d'aquests de metagenòmica, utilitzant pues, això que diuen els sistemes de seqüenciació de nova generació, és important saber quina és l'abundància de microorganismes que tenim en aquests sistemes, perquè això és el que ens permetrà
tenir una aproximació més determinística. I no hi puc entrar en detall perquè, a més, aquest és un treball que no estem fent nosaltres, sinó que el fa un dels socis del projecte, la Universitat de Leuven a Bèlgica, i estan determinant quins són els principals grups de bacteris que hi ha en aquests reactors per després, per dir-ho així, poder preparar els inòculs i el material de partida per arrencar-los d'una forma, per dir-ho així, sintètica i no a base, no a base de selecció en base de les condicions d'operació. Veieu aquí un exemple, diguem-ne, primer d'interacció entre la part tecnològica, que és doncs això, un reactor que permeti que puguis treballar en continu amb les cèl·lules, en condicions anaeròbies, evitant la formació de metà, etcètera, etcètera, amb la part biològica, que és saber i determinar correctament quins són els bacteris que tenim allà dintre. Ara salto el 3, perquè ja us he dit que el 2 no us l'explicaria. El 3 és la nitrificació. D'amoni passem a nitrat, amb un punt intermedi que és el nitrit. Aquest amoni pot venir de la degradació de les proteïnes, pot venir de la hidròlisi de la urea, que ve de l'orina, evidentment. És aquest punt d'aquí del cicle. Això ho fem nosaltres, la part de nitrificació, amb uns cultius purs, amb un cocultiu, nitrosomonas i nitrobacter, dos bacteris. En aquest cas són aeròbics, perquè evidentment estem en una reacció que és d'oxidació biològica, i com que aquests bacteris creixen molt a poc, però en canvi la nitrificació la fan molt ràpida, els tenim immobilitzats. No sé si ho veieu aquí, fixeu-vos una mica, això és el que en castellà en diem la mirilla, la finestra lateral que té el reactor. La tecnologia que utilitzem aquí, com que al final aquestes cèl·lules creixen molt a poc i les volem retenir dintre del reactor, utilitzem un sistema que és que acaben creixent formant un biofilm al voltant d'unes partícules d'un material plàstic de poliestirè. I aquestes boletes que són blanques, i aquí ja les veieu d'un color vermellós perquè estan cobertes del biofilm bacterià, acaben utilitzant aquest reactor que nosaltres anomenem de llit empacat, acaba funcionant com un filtre biològic. Per aquí sota entra l'aliment ric en amoni i surt el producte ric en nitrat, que després l'enviarem com a font de nitrogen a les microalgues i a les plantes. I tot això d'aquí que veieu són sondes, és la part una altra vegada de la tecnologia, que ens permeten saber que el pH és el que toca, que treballem a la concentració d'oxigen necessària perquè la reacció biològica, la nitrificació sigui completa i no tinguem acumulació de nitrit, etcètera, etcètera. Clar, penseu que això ha de funcionar. Bé, aquest reactor normalment el tenim operant sempre 2-3 anys seguits i després parem perquè en algun moment li hem de fer alguna cosa de manteniment. Però per poder fer això, és tota la tecnologia que hi ha associada, filtres que el medi entra estèril, totes les bombes estan duplicades perquè si n'has de reparar una em puguis fer servir la que està de recanvi, etcètera, etcètera. Però una altra vegada és triar quina és la tecnologia que ens va millor en funció de les característiques del sistema biològic. Aquestes bacteries, a més, no són comestibles, per tant, no ens interessa recollir-les per res. Per tant, en aquest sentit, les treballem en format immobilitzat. I he aprofitat aquest reactor per explicar-vos, o no per ensenyar-vos, una part de la feina que fem, que són això que us deia els models matemàtics. Models matemàtics que intenten descriure la dinàmica de com es va formant aquest biofilm, com es va compactant a mesura que les cèl·lules es fan, entre cometes, velles, i tot això, transformar-ho en equacions matemàtiques que després puguem fer servir per operar el reactor. És allò que diuen els anglesos, una cutting a long story short, però suposo que ja veieu una mica la idea, que tota aquesta part de per entendre com està funcionant això i després controlar-ho, la basem en models matemàtics. Traré un altre exemple de models matemàtics una mica més endavant.
Vale, ja arribem a al compartiment fotosintètic. El compartiment fotosintètic té dos compartiments, per un cantó les plantes i per l'altre cantó les microalgues. Ara les microalgues, en realitat, són unes, i ara que estic amb un rodejat virtualment de biòlegs, ho haig de dir pel seu nom, són unes cianobactèries, el que tenim nosaltres. El seu nom des de fa 3 o 4 mesos ha canviat i es diu ara Limnospira indica, acostumava a dir-se Arthrospira platensis i en el dia a dia la gent ho coneix com a espirulina. L'espirulina li diuen així perquè, com veieu, té una, això és una imatge confocal, té una morfologia d'espiral. Clar, això és una cèl·lula, diguem-ne, fotosintètica. La funció, doncs, ja la sabeu, el CO2, convertir-lo en oxigen i utilitzant la llum com a font d'energia. I, a més, té la gràcia, que per això es va triar aquesta Limnospira, que és comestible. Perquè això, l'espirulina, utilitzant el nom comú, diguem-ne, doncs, un va a les tendes de dietètica i se'n pot comprar en càpsules perquè és molt rica en proteïna i s'utilitza com a complement alimentari, però és que, a més, els azteques ja la consumien. Per tant, ara necessitem que la tecnologia pugui donar condicions perquè ara aquestes cèl·lules tinguin prou llum per fer la fotosíntesi. Aleshores, fixeu-vos que acabem amb un reactor, que nosaltres li diem un reactor de gas lift de loop extern, és la nostra terminologia, si voleu, tècnica, però bàsicament fixeu-vos el que fa aquest reactor. Aquest reactor, la primera cosa que fa és que, per tal que el medi líquid estigui agitat, no utilitza agitadors mecànics. Per què? Doncs perquè les espirulines, si les agites mecànicament, es poden trencar i perden la morfologia espiral i perden la seva forma de creixement òptima. Aleshores, com agitem aquest sistema? Doncs fixeu-vos, el reactor té dues columnes. A la columna de la dreta, a sota, és per on injectem l'aire carregat amb CO2 que ve de les rates. I mentre les bombolles van pujant, el CO2 es va transferint cap al líquid i en el líquid després és el que és útil. En el líquid és utilitzat per les cèl·lules que transformen l'oxigen, etc., i creixen. I després l'oxigen torna cap a la fase gas i per aquí dalt s'escapa el gas, surt el gas carregat d'oxigen, l'aire enriquit d'oxigen, que torna cap a les rates. Aleshores, què passa? Que ara el gas, la majoria, se separa en aquesta fase d'aquí. Aquesta fase, com que hi ha un eixamplament del diàmetre, serveix perquè el gas se separi del líquid. I ara, el líquid que ja té menys gas baixa per aquesta columna, perquè la diferència de densitats entre la columna que té més gas, que és la de la dreta, i la columna que té menys gas, que és la de l'esquerra. Aquesta és, en diuen, el riser, i aquest en diuen el downcomer, en anglès. Per un cantó puja i per l'altre cantó baixa. I d'aquesta manera, mitjançant la introducció del gas, que al mateix temps porta el CO2, estem fent la transferència per un cantó del CO2 per la fotosíntesi i per l'altre cantó estem fent la mescla del reactor. Què ens falta? Posar la llum. Com ho fem? Doncs fent que el reactor, amb una gran part del seu volum, tingui parets de vidre. I després col·locant-li al seu voltant una il·luminació, que en aquest cas és una il·luminació de llums LED, que li doni la longitud d'ona i la intensitat necessària. Necessitem intensitats molt elevades de llum perquè el reactor té un determinat diàmetre i volem que la llum sigui, diguem-ne, suficient a tot el diàmetre perquè tinguem un sistema el més eficient possible. I, per tant, ara aquí, a la sortida, a banda de la fase gas que porta l'aire enriquit d'oxigen, la fase líquida que surt per aquí és una fase on ara recollim les cèl·lules. Així és com abans les nitrosomones nitrobacter les immobilitzàvem, aquí les fem créixer en suspensió. Per què? Doncs perquè la sortida hem de separar el líquid de les cèl·lules, que això és una tecnologia que ara estem treballant-hi, i les cèl·lules ja és una part de l'alimentació que els donarem als nostres astronautes. Per tant, una altra vegada m'he entretingut una mica aquí perquè és una altra vegada un exemple de com anem desenvolupant la tecnologia
perquè serveixi als sistemes biològics que tenim. Molt bé. Doncs ara, amb això, ja estic bastant avançat, no patiu, perquè sé que el temps va corrent. En aquest cas concret, l'he aprofitat per donar-vos ara dues o tres diapositives un exemple de la nostra feina a l'hora de dissenyar aquests sistemes. Perquè, és clar, penseu que aquests reactors són reactors prototip, no cal dir-ho que tenen moltíssima instrumentació, interfaces de control perquè els operaris puguin saber com van els reactors, i tot això nosaltres és la part, diguem-ne, d'aportació de la part de l'enginyeria perquè ara aquests sistemes puguin funcionar. Aquest reactor té 100 litres de volum, vull dir que té 4 metres d'alçada, vull dir que ja és un pepino de reactor, per entendre'ns. Per tant, això té una quantitat de planificació i de disseny bastant important a darrere d'aquest reactor. Nosaltres aquest disseny, una part la fem nosaltres i després ja entrem en contracte amb enginyeries que ens acaben de fer la part més de disseny de detall. Aquí teniu un altre element de tots aquests dissenys, doncs com serà ja la construcció del reactor, i després a la dreta ja teniu el reactor una vegada construït. Fixeu-vos que aquí es veu perfectament la columna de la dreta, que seria la de pujada, la de l'esquerra, que és la de baixada. Vale? Pues aquesta és una mica la sistemàtica. Aquí us he ensenyat, per exemple, alguns detalls de tots els plànols i del projecte d'enginyeria quan vam fer la modificació del sistema d'il·luminació per instal·lar els racs aquests amb els LEDs. Doncs tot això ho vam tractar amb una empresa que està especialitzada amb il·luminacions d'aquestes, i tot això són ja projectes d'enginyeria molt de detall. Quan aquest reactor ja el tenim instal·lat, ara l'hem de fer funcionar i l'hem de caracteritzar. Ara no us avorriré, però això és diferents condicions de com ha d'operar el reactor. Utilitzem unes tècniques matemàtiques que se'n diuen de disseny d'experiments, i el que anem caracteritzant és, en funció de la il·luminació que li donem al reactor i del cabal de líquid que estem alimentant per sota i l'estem traient per dalt, per tant, del nivell de concentració de cèl·lules que tenim en el reactor, anem mesurant quina és la producció d'oxigen, perquè al final nosaltres necessitem quina és la producció d'oxigen, perquè nosaltres hem de produir l'oxigen que les rates ens puguin demanar. Després us ensenyarem un exemple. Això només és per ensenyar-vos una mica el tipus de tècniques que fem. I ara ja arribem a les plantes. Les plantes són molt fàcils d'explicar, és un cultiu hidropònic, la funció és exactament la mateixa que les cianobactèries. Ja us he dit quins eren els nostres models de plantes, d'acord? I aquí, bàsicament, és una cosa tan senzilla com fer créixer plantes. Però això és molt fàcil de dir i no tan difícil de fer, no tan fàcil de fer quan t'hi poses, no? Perquè aquí és molt important, per exemple, que la fase gas dins del compartiment de plantes, que pot, per exemple, cultivar 100 enciams, doncs es pugui fer de forma el més homogènia possible, Això és una cosa que és molt important. Si no teniu l'aire ben distribuït, que això, per exemple, per saber si l'esteu distribuint bé o no, torna a venir l'enginyeria. Això són uns estudis d'unes tècniques que se'n diuen de computació fluidodinàmica, que et permet veure en el teu sistema si el tens dissenyat de forma que l'aire es reparteix, fixeu-vos aquí, molt homogèniament, o teniu una zona en què teniu, diguem-ne, més ventilació i zones poc ventilades de la càmera. Això és important perquè totes les plantes estiguin en el mateix entorn i creixin igual. Com que ara esteu molt avorrits, us ensenyaré un moment, us ensenyaré un vídeo de plantes creixent en el nostre sistema. Espero que veieu el vídeo. Ara falta que el pugui engegar perquè... perdoneu un moment. Déu meu, perdoneu un moment, A veure. Suposo que veieu el vídeo. És que jo necessito poder-lo engegar
Ai, Déu meu. Per què? Ai. Ara, ja està. Vale, ho veieu, no suposo? Veieu una mica aquí com les plantes les posem petitetes, no? I després van creixent de forma... Això és un time-lapse, veieu que va canviant de parts de dia a parts de nit. Quan està més gris està de nit, quan està il·luminat està de dia, el fotoperíode que li faci falta a la planta que cultivem. I el que vull que veieu és l'uniforme que estan creixent les plantes. Doncs això és una mica la idea del mòdul de plantes. Tornem una mica a la presentació. I ara ja arribem a la nostra tripulació. La nostra tripulació, com us he dit, són rates de laboratori, de tipus Wister. No cal dir-ho, nosaltres tenim el nostre aïllador, és una extensió de l'animalari de l'autònoma, per tant, també, diguem-ne, veterinaris que se n'encarreguen del seguiment de l'estat de salut de les rates, alimentació ad libitum, condicions de benestar, aprovació pel comitè d'ètica de la universitat, etc etc. Les rates només les tenim per simular la dinàmica de respiració dels astronautes. No, ni mengen coses generades a la planta, ni els residus de les rates els utilitzem per la planta, perquè nosaltres el que volem fer és suport de vida pels animals. Això només ho estem fent per veure un simulador real de la respiració. Les rates, us les presentaré ara. No sé si... Suposo que... Felip, si en algun dels moments que faig canvis a vídeo i tot plegat no es veu, sisplau, avisa'm, perquè jo no ho sé veure. Si no em dieu res, calculo que anem bé. Total, aquí veieu, són tres rates les que tenim ara perquè les tenim connectades amb el fotobioreactor de les algues. No s'estan movent massa perquè estan de dia i en el cicle de dia estan més aviat adormidetes, però bueno, n'hi ha, la de darrere s'està movent una mica més. Però això són les càmeres. Nosaltres tenim càmeres tant en el mòdul de plantes com en el mòdul de la tripulació, perquè puguem seguir-les en continu per si passés alguna cosa, però en principi normalment no passa mai res. Doncs aquí teniu la nostra tripulació que està tan ricament en l'aïllador. I ara torno a la presentació i ja estic arribant cap al final. Ara us he anat presentant cadascun dels compartiments i les tecnologies i els sistemes biològics que hi ha a dintre. Ara, què és el que està fent en aquests moments la planta? Està fent el que nosaltres en diem la integració. La integració és que ara els diferents compartiments els estem enganxant els uns amb els altres. Els que tenim més avançats són els que anem començant a integrar. Quins són els que coneixem més? Aquests tres. La nitrificació, la fotosíntesi amb les cianobactèries i el mòdul de les rates. I aleshores els anem enganxant, diguem-ne, de forma, diguem-ne, per etapes. I anem, cada vegada anem aprenent. Aleshores us ensenyaré només dues diapositives d'un experiment, entre cometes, molt senzill, que és que, el que us deia abans, l'oxigen, l'aire enriquit amb oxigen, que genera les microalgues, va a les tres rates, i les tres rates, l'aire enriquit amb CO2, se'n va cap a les, una altra vegada, cap a les microalgues. Quina és la qüestió, diguem-ne, interessant de tot això? Que tot això ho fem amb un loop completament tancat. No us ho he comentat, però si us heu fixat una mica a l'aïllador aquest, pels que heu vist alguna vegada aïlladors d'animals en laboratoris, sembla més un submarí que un aïllador d'animals, però això és degut perquè nosaltres, el gas que hi ha dintre de l'aïllador ha d'estar completament hermètic
per poder fer els experiments de cicle tancat, perquè si aquest gas se'ns està escapant i se'ns barreja amb l'aire del campus de Bellaterra, doncs aleshores no podrem mai calcular els balanços de matèria, quant CO2 del que produeixen les rates es torna a convertir en oxigen i viceversa. Per tant, això és una peça, diguem-ne, de, també una altra vegada de construcció molt important. Vam tenir que anar a buscar una empresa que fa coses per centrals nuclears i submarins a Anglaterra perquè ens ho fes. I aquest aïllador té un grau d'estanqueïtat superior al de l'Estació Internacional de l'Espai. Vull dir que ens ha costat bastant, però això ens permet fer-ho. Per tant, ara aquesta és la gràcia de l'experiment. Vincular la dinàmica de respiració de les rates amb els cicles de dia i nit amb la dinàmica de producció d'oxigen per part del reactor. Qui ajusta les dues dinàmiques? El sistema de control. Com ho fa? En base d'una sèrie de mesures, que això és el que veuríem en una de les pantalles de control qualsevol dels nostres tècnics, de lo que s'està mesurant en línia del reactor, que si la temperatura, que si el pH, que si l'oxigen que surt d'aquí, que si el CO2 que surt de les rates, etc, etc, i ara totes aquestes mesures integrades en un sistema de control que té un d'aquests models matemàtics que us deia abans, que de què serveix aquest model matemàtic? Doncs serveix per dir-li en el sistema de control com ha de fer canviar la llum perquè produeixi l'oxigen que estan demanant les rates. I no és que sigui una cosa que digui, bueno, pues, ho fem anar pues, ara obert, ara tancat. No, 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 no. La idea aquí és que el sistema de control ajusta quina quantitat de llum necessita el fotobioreactor per produir l'oxigen que estan demanant les rates. I per provar-ho, pues, un exemple, i amb això pràcticament ja hauríem acabat. Fixeu-vos aquí. La línia blava és la concentració d'oxigen en el compartiment de les rates. Per què fa pujades i baixades? Que fixeu-vos, fa 20, entre el 19 i el 22% de pressió parcial d'oxigen a l'aire, perquè nosaltres li anem canviant el punt de consigna. Això és una cosa que fem nosaltres artificialment perquè volem veure el bé que es comporta al nostre sistema de control. Cada mòdul d'aquests d'aquí, fixeu-vos que aquí dalt hi ha el punt de consigna que ha anat canviant, és pràcticament una setmana de temps. De forma que ara aquí us estic ensenyant doncs, un recorregut d'unes 6 setmanes. I fixeu-vos que a la línia blava va fent pujadetes i baixadetes. Això són els cicles de dia i nit. Quan les rates estan de nit, estan més actives, demanen més oxigen i aleshores els oxigen aniria baixant, però no baixa més d'un 0,01% perquè automàticament, al moment que comença a baixar, el sistema de control comença a augmentar la il·luminació en el reactor, que és aquesta línia verda. Si us hi fixeu en detall, quan hi ha un pic de la línia blava, quan hi ha una vall a la línia blava, hi ha un pic a la línia verda, perquè vol dir que el sistema d'il·luminació es posa al màxim, aquí teniu la intensitat de llum, que va canviant des d'aquests valors més petits, quan no fa falta tanta llum, fins als valors més alts, i d'aquesta manera es veu com va compensant la il·luminació les necessitats d'oxigen de les cèl·lules. Doncs bueno, això ara ja estic arribant ben bé al final, ara només dius que actualment el que estem fent ara encara és un experiment més complicat, en el que, a més del reactor de les microalgues, de les cianobactèries i de les rates, tenim ara el component de nitrificació i per tant, estem afegint la nitrificació que converteix l'amoni en nitrat i el nitrat, en comptes de posar-lo, diguem-ne, sintètic, que és el que ve de la nitrificació, i ja va a la fase líquida de les cianobactèries i l'oxigen que produeixen les cianobactèries el repartim entre el que necessiten les rates i el que necessita l'oxidació biològica de la nitrificació. Això és molt més complicat a nivell, diguem-ne, de control. Ja fa mig any que hem començat l'experiment, està funcionant molt bé, el vam començar just després del tancament del Covid i encara ha de continuar fins al mes de març de l'any que ve.
Aleshores, això també dius, només molt ràpidament, que estem desenvolupant també un treball que fa la planta, amb un noi que fa la tesis dins de l'equip de la planta, una arquitectura de tot el control, no ja de cada reactor individualment, sinó de tot el loop de Melissa, i una mica el que volem fer en el futur, eh? La cosa que ve, la propera cosa que ve és integrar les plantes, que ja estem ja preparant, començar també, les plantes produeixen més oxigen, tindrem més rates en l'aïllador, tot això. Estem preparant també la introducció ja d'orina real humana en la part de la nitrificació, un sistema de recollida de les microalgues del reactor i, finalment, integrarem la part de degradació i esperem d'aquí uns, jo crec que uns 5 anys o així, poder arribar a contestar aquesta pregunta que ja fa anys que ens contestem, i és que fins a quin punt aquest loop és realitzable i fins a quin punt algun dia els nostres astronautes el podran utilitzar amb aquestes missions d'exploració de l'espai que us ensenyava abans. Aquest és el Thomas Pesquet, que és l'astronauta francès. I com que una de les coses que segur que alguns us esteu preguntant és dir, bueno, i mentre tota aquesta gent es van entretenint amb tot això, això serveix per alguna cosa o no? Pues ara només us he preparat 4 diapositives per dir que a partir del que es va generant de la planta pilot estem generant coneixement que serveix per dues coses. Un, per fer els sistemes encara amb molta més miniatura. Nosaltres els tenim a escala pilot, els reactors nostres van de 10 a 100 litres de volum, i ara com els podríem fer molt més petits per provar alguns d'aquests elements biològics que estem utilitzant en els nostres sistemes aquí a la Terra, què els hi passaria quan els tinguéssim a l'espai. I això és un experiment, això que veieu aquí, aquesta foto d'aquí i aquesta foto d'aquí, és un experiment que altres membres del consorci ja han preparat, han fabricat tota aquesta andròmina i l'han fet volar a l'Estació Internacional de l'Espai. Això són cicles de producció d'oxigen i de CO2 ja mesurats a l'Estació Internacional de l'Espai, i ara el següent experiment que estan preparant el consorci per portar-lo a l'Estació Internacional de l'Espai és aquell experiment que us he explicat abans de les algues connectades amb les rates, doncs fer-ho a l'Estació Internacional de l'Espai, només amb una rata. De fet, serà un ratolí, perquè tot s'ha de fer molt més petitet en allà. I aquest és un experiment que, de fet, es diu BioRat, que és el que està preparant en aquest moment el consorci. Però, a més de mirar cap a l'espai, la feina que està fent el consorci, això teniu aquí, per exemple, un esquema de gent que pensa com seran les instal·lacions en una base a la Lluna o a Mar. A més de mirar cap a l'espai, també mirem cap a la Terra. Hi ha moltes coses de les que s'estan desenvolupant dins del projecte que tenen aplicacions a la Terra, des de bioplàstics, des de components alimentaris que permeten disminuir el colesterol, i potser un dels més espectaculars són edificis en els que ja s'integra a la seva façana sud tota aquesta tecnologia Melissa, creixent microalgues, creixent plantes, utilitzant l'orina dels lavabos per nitrificar-la i fer de fertilitzant de les plantes. I aquesta foto que teniu aquí és d'un projecte que ja s'ha començat a construir d'un edifici a París, per un gabinet d'arquitectes de molt prestigi francès, que estan fent un edifici basat en tecnologia Melissa. A la planta de dalt, al sostre, hi ha fotobioreactors semblants al fotobioreactor que us he ensenyat de les microalgues. A la planta de baix es fa la nitrificació de l'orina dels lavabos, i d'aquí 2 anys estarà construït i l'estarà operant en part. Part de l'operació serà una empresa derivada del consorci Melissa. Vull dir que la idea també és que no estem tot el temps pensant només en l'espai, sinó també en la Terra. Doncs bé, ja acabo, que tinc la sensació que us he fet un rotllo potser una mica llarg,
una mica, primer, doncs això, fixeu-vos, els agraïments són molt llargs perquè, doncs, esclar, fixeu-vos, tenim tota una sèrie de partners del Melissa, ens financien diferents agències, sobretot l'Agència Europea de l'Espai. Espanya, dins de l'Agència Europea de l'Espai, ens dona una contribució molt important a través del CDETI, del Ministeri de Ciència i Innovació, també la Generalitat, en menor grau, l'autònoma que acull el laboratori. Aquest és l'equip tècnic de la planta i una sèrie d'estudiants de doctorat que fan la tesi en paral·lel a la planta. És fonamental tenir un equip tècnic molt, molt bo, perquè, ja us he dit, els processos funcionen tot l'any, el dia de Nadal, el dia de Cap d'Any, les vacances d'estiu, les nits, el cap de setmana, i és important tenir un equip tècnic molt important, i després la gent de l'agència. I fixeu-vos aquí, i aquesta sí que és l'última i tal, que torno una mica a el que us deia al principi, no? El laboratori porta el nom del Claude Chipeau. El Claude Chipeau era un enginyer de Matra, que actualment és EATS, i aquest senyor és el que va tenir aquesta insistència a la pròpia agència de convèncer-los que la biologia havia de ser part dels sistemes de suport de vida a l'espai. Penseu que en el món de les agències espacials i l'Estació Internacional de l'Espai i tot això, els bacteris en general i la biologia són coses una mica funestes, no? Perquè ho relacionen tot a contaminants, a possibles fongs o que els hi puguin afectar els sistemes electrònics de l'estació, etc, etc. I crec que és molt important que una persona tants anys enrere, de fet l'any 88, aquest és el primer dibuix del concepte de Melissa que es va fer, de fet sense plantes, i que es va publicar i es va presentar en un congrés l'any 88, aquestes persones tinguessin aquesta visió i que nosaltres al final el que fem és intentar-la convertir en realitat. I aquí teniu la foto de l'equip tècnic, que és un dels, orgulls que tinc de la planta, perquè són persones que estan molt ben formades, etc. Us acabaré ensenyant, espero que es vegi, us acabaré ensenyant un vídeo de la planta que us permetrà veure una mica més la idea de la planta. La música és horrorosa i us la baixaré una mica. Aquest és el mòdul de plantes. Ara és com si estiguéssim visitant la planta, ja que no ho podem fer in situ. Aquest és el mòdul dels animals. Aquí us ensenyo una pantalla de control. Us insistim molt al tema del control. Aquí teniu els enciams creixent a la càmera de plantes. La persona que ens ho està ensenyant és la Carol Arnau, que és la directora tècnica, la coordinadora tècnica de l'equip. Per tant, aquesta és la part de la dreta que us he ensenyat. Aquesta no treballa en sala blanca. Aquí teniu els tècnics, la Carol, el David García. I també darrere veieu l'Enrique Peiro, que és el director tècnic. Aquí la Carol s'està canviant, s'està posant el mono en l'exclusa per entrar a la zona de sala blanca. Ara està entrant, està entre, a la dreta és el reactor de nitrificació i a l'esquerra teniu el reactor de les microalgues. Algunes de les plantes, com veieu, de les vàlvules són manuals i perquè són operacions que fem nosaltres manualment. Hi ha tota una sèrie de vàlvules que són automàtiques. Ara aquí és perquè ho veieu. Això és la columna. Fixeu-vos que es veuen les bombolletes que estan pujant del reactor de les microalgues. Aquí veieu les dues columnes il·luminades pels LEDs. Val. I una mica així us feu una mica una idea de com és el sistema en si. Jo, si algú ens esteu interessats, aquest és un vídeo que està disponible a Vimeo, us el puc passar. A l'esquerra veieu ara el compartiment de nitrificació,
i a la dreta aquí veieu una mica com operen amb el sistema de control. També veureu que a vegades, en portant els guants, han d'apretar més d'una vegada les pantalles tàctils, perquè les pantalles tàctils no estan pensades per persones que porten guants tan gruixuts com els que porten aquí els operaris, eh? Però bueno, ja se'n van sortint. Bueno, doncs aquí veieu com van operant. Jo crec que us ho paro aquí perquè ens hem allargat molt en el temps. Si tenim algunes preguntes... Hi ha una pregunta al xat de l'Albert Sorribes. Diu, entenent que tot plegat és prou complex i que heu avançat força, creieu que es podrà escalar per mantenir una tripulació en una nau o cal pensar-s'ho per un assentament? El rendiment serà suficient i en el temps correcte? Felicitats per la feina. Val, gràcies. Ara l'he vista. Bueno, molt bona pregunta perquè això em recorda que hi ha una cosa que no us he explicat. Aquesta planta pilot està dissenyada per produir l'equivalent a l'oxigen que necessita una persona, ¿vale? I el menjar equivalent a, com a mínim, entre un 20 i un 40% del que necessitaria una persona. Com que és una planta pilot, no és una planta pilot que d'entrada s'hagi dissenyat per tenir, per dir-ho així, ja tots els recursos que necessitaria una tripulació sencera. Aquest només és un pas intermedi, per entendre'ns. Nosaltres si aquest sistema o aquest concepte resulta ser, diguem-ne, plausible i robust i fiable, aleshores el pas següent seria dissenyar una instal·lació més gran en la que ja hi hagués suficient, diguem-ne, capacitat de producció per una tripulació com a mínim entre 3 i 4 astronautes, entre 3 i 4 persones. Això ja és una instal·lació més gran, amb sistemes de seguiment de la salut dels astronautes. Això ja és una instal·lació, per dir-ho així, 10 vegades més grossa del que seria Melissa. És una instal·lació que nosaltres hem participat conjuntament amb una empresa d'aquí Catalunya que es diu Senera Aerospacio. Ja vam participar en un primer disseny i que algun dia s'haurà de construir. Aquesta instal·lació, de fet, inclús ja té, la gent li diuen FIPES, que vol dir Facility for Integrated Planetary Exploration Simulation. És a dir, una instal·lació que permeti simular, diguem-ne, missions completes d'exploració. I aleshores tindries un sistema de suport de vida complet que, en part, es pot generar a partir de Melissa, però igual també hi ha altres tecnologies que es podran anar integrant. Però sí, sí, encara ens falta arribar fins aquí. Diu, a veure, diu... Vale, molt bé, molt bona pregunta. És que em sap greu, perquè algunes de les preguntes sempre t'acaben dient, ostres, això m'ho he deixat i tal, però és que m'estava apretant una mica el temps. Nosaltres aquestes tres plantes que us he dit que són les nostres plantes pilot, les plantes que utilitzem com a model, el blat, la remolatxa i l'enciam, les hem triat, per entendre'ns, perquè són representatives d'un grup més ampli de 21 plantes que l'Agència Europea de l'Espai va triar en un altre projecte dins del consorci, perquè l'agència, com que hi ha tanta gent treballant, va fent que diferent gent treballin en diferents coses. Aleshores, n'hi ha uns quants que van treballar en definir un mínim conjunt de plantes que donaria una alimentació equilibrada pels astronautes en termes de, doncs això, el típic, carbohidrats, lípids, etcètera, etcètera, proteïnes, tot això,
i que al mateix temps permetés fer unes receptes que no fossin excessivament soses i que cada setmana es pogués anar menjant coses diferents. És a dir, que el dilluns mengessis una cosa i ja no la tornessis a menjar fins al següent dilluns, perquè si no estaries avorrit de menjar sempre el mateix. I aquests van acabar definint un conjunt de 21 plantes. Amb això hi van participar inclús cuiners francesos, perquè, clar, com que era cosa, diguem-ne, de cuina, hi van tenir que intervenir francesos, com us podeu imaginar. Hi van intervenir un equip de cuiners francesos que van fer les receptes i tot plegat. Llavors, a partir d'aquí es va generar aquests tres models que es van triar perquè són plantes que tenen fotoperíodes diferents, que tenen diferents proporcions entre material comestible i no comestible, la remolatxa és més una arrel, l'enciam pràcticament el pots menjar tot, el blat es va triar perquè la tija del blat és un material lignocel·lulòsic recalcitrant, difícil de degradar i, per tant, per posar a prova el sistema de degradació de residus, es van triar per diferents conceptes. El sistema final hauria de ser aquest més complet que dèiem. I després també, evidentment, pues, jo que sé que passarà al final d'aquí un futur que jo ja ni veuré, no? Però és possible que també acabem introduint proteïna animal. Ara suposo que molts seguiu tot el sistema, tots els temes aquests de la gent que ja estem investigant amb temes de carn cultivada a partir de cèl·lules mare crescudes en bioreactors. Vull dir que és molt possible que també acabem amb una part, diguem-ne, dels reactors fent carn cultivada o almenys alguns components de proteïnes animals o de grasses animals per complementar els aliments. Serà més complicat del que nosaltres fem. El que nosaltres fem és una mica una reducció, que per això és una planta de moment pilot, és una reducció del que seria la realitat més complexa, bàsicament per demostrar això. La idea fonamental és demostrar que som capaços de tenir aquest grau de circularitat, per entendre'ns, en el sistema. En general, veig que us ha semblat interessant, vull dir que us agraeixo que m'hàgiu enviat alguns missatges de que us ha semblat interessant, perquè us asseguro que això de parlar sol davant de la pantalla és una mica avorrit. A veure, una altra pregunta. Val, molt bona pregunta, també. El risc biològic de contaminar el planeta amb els elements que ens puguem emportar. Aquesta és una discussió supertípica en espai. De fet, penseu que hi ha una sèrie de científics i tot plegat que han desenvolupat el que s'anomena una llei de protecció planetària. Això, a veure, podríem dir que hi ha un risc. Si hi hagués aquest risc, segurament el risc pel planeta vindria després del risc pels humans. És a dir, que si tinguéssim al final un alliberament de microorganismes a l'espai, el més possible és que la majoria d'ells no subsistirien a les condicions de l'atmosfera de l'espai, imaginant-se que poguessin colonitzar l'espai sobre el planeta és molt complicat. El que la gent vol evitar de posar en risc és que si pugem elements biològics en l'espai puguin contaminar la possible extracció de mostres, que després, ja sabeu que una de les primeres preguntes que es vol resoldre en l'exploració de l'espai és si puguem entendre una mica més els orígens de la vida, diguem-ne, biològica a la Terra, no? Aleshores, sempre hi ha aquesta controvèrsia, perquè el primer contaminant possible contaminant de la vida biològica, de la vida, diguem-ne, o de l'atmosfera i del terreny de Mart són els mateixos humans, no? Això, una mica, el que es resol és enviant robots abans de que hi vagin els humans. És a dir, que, en principi, en els plans d'exploració, abans de que hi arribin els humans, hi haurà unes missions que s'anomenen el sample return mission,
que bàsicament consisteix en que s'enviaran robots, agafaran mostres del planeta i les portaran cap aquí. No sé si heu vist que ExoMars, que és d'aquests robotets que van per la superfície de Marte, n'hi han de diferents tipus, no? Els primers, doncs, el que porten bàsicament és tot d'aparells per captar informació sobre l'atmosfera. Però el de l'europeu té una mena de sistema que permet excavar en el subsol fins a 2 metres i treure mostres del subsol. I això ho fan precisament per aquesta història, per poder entendre més la superfície abans d'enviar-hi ja missions humanes i tal. També hi ha gent que aboga perquè hi hagi unes zones del planeta en el qual els humans no hi puguin anar i que quedin més preservades de la contaminació. Però, bueno, hipotèticament, aquest seria un mal, entre cometes, menor, perquè, esclar, si volem explorar a l'espai, en definitiva, en algun moment hi han d'haver els humans. En principi, si els humans entren en contacte amb l'espai, vol dir que els sistemes de protecció han fallat, els humans estan, entre cometes, morts, els sistemes biològics estan, diguem-ne, destrossats i aleshores, entre cometes, estem contaminant, entre cometes, si voleu, el planeta, però això passa després de que la missió hagi sigut un desastre absolut. Vale. Com és que l'ESA no prova els sistemes, els organismes modificats genèticament? A veure, no és que no els aprovi, però en realitat sí que l'ESA, en general, les agències espacials, no solament l'ESA, són bastant conservadores des del punt de vista d'introduir excessius graus de llibertat que incloguin, diguem-ne, més possibles, diguem, variacions en les seves tecnologies. I en aquest sentit, a veure, jo aquesta mateixa pregunta l'he fet diverses vegades, en aquest sentit són molt conservadors. Jo crec que, a mica en mica, ja hi aniran entrant. Ara, per exemple, com que estan entrant molt en temes de proteòmica i tot això, cada vegada es fan una mica més fans de la potencialitat dels sistemes biològics. Però és veritat que d'entrada hi ha una mica de reticència. Diu, pel que dius, estem a molts anys de vista de tenir un sistema eficient i amb garantia. Per tant, la proposta de Elon Musk per anar a Mart, com aquell qui diu demà passat, no és massa realista. Té alguna opció d'èxit? Ai, Déu meu, aquesta pregunta... Vale. Aquesta pregunta és una mica complicada. Anem a veure. Sí, jo crec que aquesta pregunta és... aquesta idea d'explorar Mart és una mica en aquests moments encara molt utòpica. Hi ha molta tecnologia per desenvolupar. I sobretot el que jo us diré és que el que no em sembla a mi massa ètic és que quan es plantegen aquestes missions d'anar a missions que es diuen de colonització de Mart, ja que no estan d'exploració. L'exploració indica que un pot anar i també té la capacitat de tornar. Quan a vegades es parla de colonització, es parla d'enviar uns terrícoles a Mart sense necessitat de preocupar-nos de que els hagin de retornar, no? Encara que sigui sense la idea del retorn, jo crec que per molt que l'Elon Musk i tot plegat tingui visions que jo crec que moltes vegades s'ha de reconèixer la seva capacitat de fer-ho, jo aquí sóc una mica més reticent. Una vegada coneixes tots els detalls, te'n dones compte que la tecnologia costa temps de desenvolupar. A veure, ells mateixos per desenvolupar la tecnologia aquesta dels boosters aquests que després poden recuperar, doncs han estat una dècada. Vull dir que tampoc és una cosa que l'hagin fet en 2 dies. No em sembla tan, no em sembla tan evident. Vale.
una altra vegada, fas la pregunta, Carlos, sobre el tema dels microorganismes modificats genèticament. No és un problema d'ètica ni tal, és un problema més, diguem-ne, de, si voleu, una mica de reticència o de, diguem-ne, encara de no voler entrar en sistemes que ells consideren excessivament complicats. També hi ha una mica, si voleu, de percepció pública, que això, vosaltres que us dediqueu a la biologia, jo no us haig de convèncer de res, però penseu que, en general, les agències de l'espai encara estan plenes de persones que venen del món de l'aeronàutica, que venen del món de l'electrònica, que venen també del món de la defensa. Penseu que més de la meitat dels astronautes han sigut abans normalment pilots militars perquè tenen moltes habilitats per entendre'ns per les situacions en les que es trobaran. No és el cas de l'astronauta espanyol, per cert, però bueno, per exemple, doncs, l'astronauta italiana és pilot de caça, l'astronauta belga és pilot de caça. Aleshores, amb aquest tipus d'entorn encara entrar les modificacions genètiques tenen, desgraciadament, i vosaltres ho sabeu més bé que jo, encara han rebut aquest concepte a vegades de percepció negativa dins de l'opinió pública, i això frena una mica, però ja hi arribarem, ja. També us haig de dir que potser els americans són més oberts que els... o almenys la NASA és més obert que la ESA en aquest sentit. Doncs moltes i moltes gràcies a tu i a tots. Molt bé, doncs us deixo ja. Ho deixem aquí. Molt bé. Gràcies. Adéu, gràcies a tothom.